Què passa? Avui no hi ha intro, avui no hi ha vídeo normal, avui no hi ha res i vull que explicar-vos per què. Portes 5 mesos seguits pujant vídeo des del 8 de juliol sense parar ni una setmana i realment m'ho estava prenent com un reto personal, no? De veure hasta on durava, hasta on arribava sense parar. Però tinc que demanar-vos perdó per esta setmana no poder, però de veritat, s'acosta la recta final del quatrimestre, tinc 200 treballs per fer i he arribat a un punt en el que de veritat vos dic que m'he agobiat moltíssim i he vist que era impossible portar vídeo. Perquè ha hagut setmanes que inclús anant mal de temps he dit no, pels meus collons que hi ha vídeo, però ara impossible. I damunt, no sé si s'escolta de fondo, però estan fent obres i això tampoc ajuda ni a l'hora de gravar, ni a l'hora de concentrar-se per preparar-se el guió, ni res, així que... I res, volia avisar de que esta setmana no hi haurà vídeo normal i no sé si la setmana que ve podrà haver, però bueno, que jo no m'ha deixat res, jo seguisc aquí. Tenim el coneixement no fonosa per rato. Lo únic que volia avisar-vos per a que sabereu que ara en desembre no vas a poder mantenir el ritme habitual perquè tinc molts treballs per fer. Però vamos, que a lo millor la setmana que ve puc pujar vídeo o la pròxima. I res, espero que em comprengueu i pugueu entendre que a aquestes altures de curs és que ja no puc estar en tot, de veritat ho dic. Em dol més a mi que a vosaltres. I res, en compte de despedir-me com faig sempre, vaig a dir espere que puguem veure-mos el dilluns.